Anem a veure ara dos fenòmens ondulatoris com són l'atenuació i l'absorció. En ambdós casos, atenuació i absorció és la disminució de la intensitat d'una ona segons avança per un medi. La diferència entre un i altre fenomen és que és per motius diferents. Mireu, per a veure l'atenuació podem fixar-nos en el següent. Mireu, l'energia d'una ona és proporcional a l'amplitud al quadrat. La potència és l'energia per unitat de temps i la intensitat en funció de si la ona és unidimensional, bidimensional o tridimensional tenia aquestes tres expressions. En les ones unidimensionals la intensitat i la potència se correspon, se desplaçava l'energia, se transportava la potència en un únic punt i per tant sempre valia el mateix valor. En les ones bidimensionals la potència se reparteix al llarg d'una circumferència, aleshores hem de repartir-la al llarg d'una circumferència, i en les ones tridimensionals se repartia al llarg de tots els punts que pertanyien a la superfície d'una esfera, això és la potència. Mireu, com jo tinc una font que emet una ona de manera constant, una energia de manera constant i una potència de manera constant, sempre és la mateixa ona, per exemple, una font sonora o una font de llum, d'ones electromagnètiques. Aquestes ones electromagnètiques sempre tenen la mateixa energia, se produeixen al mateix ritme, i per tant la potència en dos instants qualsevol o en dos punts qualsevol sempre és la mateixa. Si ens fixem en la relació entre la potència i la intensitat, podrem veure que per a les ones unidimensionals la intensitat sempre és la mateixa. Si la potència i la intensitat són el mateix, si la potència és constant, està produint-se la ona de manera constant. Per exemple, aquesta corda que nosaltres fem vibrar per produir una ona, i aquesta vibració se produeix de manera constant, sempre amb la mateixa amplitud, sempre en el mateix medi, per tant sempre mateixa energia, mateixa potència i per tant mateixa intensitat. En les zones bidimensionals, si ens fixeu aquí, me quedarà aquí. La intensitat és inversament proporcional a la distància que separa un punt respecte del focus on s'està generant aquesta ona. D'on és això? Del següent. Mireu, si aïllem d'aquí la potència, passem 2pi a l'altre costat multiplicant, i la potència sempre és la mateixa, evidentment això se'n va, i la intensitat en dos punts diferents és inversament proporcional a la distància que separa aquests punts respecte del focus on està generant-se. Per el mateix motiu, fent la mateixa... Això és per a les ones bidimensionals. Per el mateix motiu, fent el mateix anàlisi per a les ones tridimensionals, tindríem, i ho explico aquí, hem dit que en les unidimensionals la intensitat se manté, en les bidimensionals és inversament proporcional a la distància respecte del focus i, com deia, fent el mateix anàlisi en les zones tridimensionals, la intensitat en dos punts diferents és inversament proporcional a la distància al quadrat. Com que la intensitat és proporcional a la potència, aquesta és proporcional a l'energia i aquesta a l'amplitud al quadrat, la intensitat és proporcional a l'amplitud al quadrat. Hi ha una constant de proporcionalitat. Si canviem en aquestes tres equacions, me quedarà el següent. En una ona unidimensional valdrà això. En una ona bidimensional podem canviar la intensitat per l'amplitud al quadrat. Podem canviar-la perquè he dit que la intensitat és proporcional a l'amplitud al quadrat. És proporcional a la potència a l'energia i l'energia a l'amplitud al quadrat. Aleshores, posarem constant per A1 al quadrat i constant per A2 al quadrat. De manera que aquesta constant se'n va. El cas és que
me quedarà també se pot reescriure de la següent forma. A1 entre A2, l'amplitud en dos punts diferents, vale? A1 i A2 és proporcional a R2 entre R1 i l'arrel quadrada. Este quadrat d'aquí l'hem passat a l'altre costat com una arrel. L'amplitud és inversament proporcional a l'arrel de la distància. I en canvi, en les zones tridimensionals me quedarà A1 al quadrat, A2 al quadrat, vale? Podem escriure-ho així, R2 al quadrat, R1 al quadrat. Si llevem tots els quadrats, que aquí se m'havia oblidat, me quedarà que A1, vale? A2, R2, R1. Fixeu-vos que en les zones unidimensionals l'amplitud se manté constant, és A1 en aquesta corda, vale? I en les zones bidimensionals i tridimensionals l'amplitud és inversament proporcional a la distància o a l'arrel de la distància o directament a la distància, inversament proporcional a la distància, sense arrel, sense quadrat ni res. Què significa això? Que segons avança la ona en les zones bidimensionals i tridimensionals, l'amplitud està disminuint i això s'anomena atenuació. En les zones unidimensionals no, però en les bidimensionals dibuixaríem una cosa així, perquè aquesta energia, aquesta potència, aquesta intensitat està repartint-se al llarg de tota una circunferència o de tota una esfera. I aleshores la ona s'esmorteeix, s'amortigua. Este fenomen és l'atenuació i ocorre en totes les zones. Totes les zones me refereix a les zones reals i a les zones ideals, que són les que estem veient aquí. L'atenuació és un fenomen que ocorre sempre i és la disminució de l'amplitud amb la distància en les zones bi- i tridimensionals. Què passa amb l'absorció? L'absorció, en canvi, és la disminució de la intensitat, però quan la ona travessa un medi material i depèn del medi material. Passa només amb les zones reals, no amb les zones ideals. En l'absorció, vale, la disminució de la intensitat, vale, això és la disminució de la intensitat, és proporcional a la pròpia intensitat. I la relació que teniu és aquesta. Depèn de la distància que avance per un medi, depèn del medi que siga, això és un coeficient d'absorció que és propi del medi i de la pròpia intensitat. Quan reordeneu aquesta equació i integreu, perquè això, la derivada, la variació l'hem transformat en una derivada. Si jo vull saber què val la intensitat, he d'integrar. I me queda aquesta expressió d'aquí. Jo tinc un medi material, un mur, per exemple, fet d'un material, el que siga, amb un coeficient d'absorció, el que siga, depèn del medi. Aquí, a aquesta cara, arriba una ona amb una intensitat inicial. Part de la ona és absorbida per aquest medi. Depèn de com de gruix siga aquest medi, no és igual que siga així que siga així, depèn de la quantitat d'energia que arriba per punt i per unitat de temps, és a dir, de la intensitat que arriba, i depèn del medi que siga. De manera que per aquí és una ona amb una intensitat molt menor, perquè una part ha sigut absorbida. La relació entre la intensitat que és i la que entra és aquesta funció que teniu aquí. I existeix el que s'anomena el gruix de semiabsorció. El gruix de semiabsorció se representa així, o simplement una D, i és la distància que fa falta que recorre la ona en un medi, per a que la intensitat que isca siga la meitat de la que ha entrat. Quina ha entrat? No tinc ni idea, però si vull que isca la meitat, la pregunta és quina distància té que recórrer. Si substituïu aquí, en aquesta equació, on posa una I, jo posaré
I sub 0 mitjos, perquè vull que isca la meitat de la intensitat. On posa I sub 0, jo posaré I sub 0, no sé la intensitat que entra, però és que m'és exactament igual. ¿Vale? Coeficient d'absorció, ¿vale? Però si en la intensitat poso este valor, en la X tinc que posar este valor, ¿vale? Això va aparellat. Si volem resoldre i treure el valor del gruix de semiabsorció, el tinc que baixar de l'exponencial. Per a començar, això d'ahir se'n va i queda un mig. Si vull baixar de l'exponencial, recordeu que tinc que fer l'operació contrària. Què és el contrari de l'exponencial? Un logaritme neperià. Si faig el logaritme neperià de e elevat a alguna cosa, me queda ese exponent. ¿Vale? Com tinc un signe negatiu, si recordeu propietats dels logaritmes, jo puc donar-li la volta al que hi ha dins del logaritme i automàticament canviar el signe. Si li dono la volta aquí, canvia el signe. I per tant, el gruix de semiabsorció, que era el que volia aïllar, me queda logaritme neperià de 2 entre el coeficient d'absorció. I aquesta és la distància que ha de recórrer en un medi per a que la intensitat que isca siga la meitat de la intensitat que ha entrat.